agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundut Revolution, la fuerza imbatible. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de la Safor. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Vols comprometre la felicitat i la tranquil·litat de ta casa amb uns tristos 100 megues? Doncs ho tens més fàcil que mai i es pots multiplicar per 10 fins a 1.000 megues. T'oferim en Adamo i és que volem enamorar-te amb la fibra més ràpida, sols per 36 euros, preu definitiu, no sumem més. I a més, si crides ara, ho tindràs a meitat de preu fins a final d'any. Adamo, la fibra més ràpida. Hola, molt bona vesprada, un dia més a tots vostès en Telesafor, la televisió de Gandia i la comarca, per a parlar d'assumptes que els afecten, perquè ara, sobretot avui, anem a dedicar el programa a parlar d'un sector que ha estat dels més afectats per la crisi sanitària, sociosanitària, per la pandèmia de la Covid-19 i del que viuen directament més de 200 famílies en el territori local de Gandia. Parlem dels mercats. Està treballant-se de valent. Es treballa des del Departament de Polítiques Econòmiques i Comerç de l'Ajuntament de Gandia per a donar un impuls en aquests moments de crisi sanitària, econòmica, a aquest sector tan important. Parlem ja de la marca Mercats de Gandia. Són un total de 5 les ofertes que hi ha de moment, perquè sembla que la cosa anirà a més, afortunadament, per a aquest sector involucrat en aquest àmbit dels mercats. També anem cap a la festivitat de Tots Sants. Això que significa que el tradicional mercat de flors estarà també obert a partir de demà, divendres i dissabte, en la plaça Prado. Parlem de tota aquesta qüestió, de totes les iniciatives que es manprenen des de l'àrea de polítiques econòmiques i comerç de l'Ajuntament de Gandia, amb el seu regidor responsable, Ferran Martínez. Molt bona vesprada. Bona vesprada, Daniel. Ferran, arriba a Tots Sants. Comencem per part. Anirem després a aquesta marca de Mercats Gandia, però parlem del mercat, una tradició que arriba a arribar l'1 de novembre a Tots Sants i a partir de demà i durant els dies ja el tenim obert, no? Efectivament. Demà a les 8 del matí, que és l'horari d'apertura del Mercat de les Flors, demà dijous, divendres i dissabte obriran, com han fet tots els anys, el Mercat de les Flors per a subministrar a tots els ciutadans pues el tradicional homenatge floral als difunts. No? Mm. La veritat és que l'horari, com dic, és de 8 a 21 hores i es farà, això sí, enguany en el Prado, en la mateixa plaça del Prado. Creguem que les activitats comercials desenvolupades a l'aire lliure, com són tots els mercats i mercadets, tenen una garantia de seguretat i es poden complir molt més fàcilment tots els requisits de prevenció marcats per l'autoritat sanitària, es poden complir molt millor i per això en aquesta ocasió ho hem optat per fer-ho, com per una altra banda ha sigut tota la vida al carrer, en aquest cas, sí. en la plaça del Prat. Clar, perquè ara, Ferran, més que mai ara, és aprofitar aquest escenari públic, l'espai, l'aire lliure, per a realitzar aquest tipus d'activitats comercials, no? I el Prado és perfecte per això. Sí, sí, el Prado, a més de que precisament és una manera d'enllaçar en la tradició. El Prado, com tots sabeu, sí, era el mercat, en aquest cas, majorista de la ciutat. Ara desenvolupar activitats de caràcter comercial a la plaça
a aquesta plaça és idoni, no? Però sobretot perquè la plaça té unes dimensions i uns equipaments que possibiliten fer amb tota garantia, repetir, perquè és ampla, una ampla, gran, no hi ha massa mobiliari urbà, per tant és idònia per a desenvolupament d'aquestes activitats de mercats a l'aire lliure. I a més, Ferran, ja per últim, abans de passar a aquesta marca Mercats de Gandia, referent al mercat de les flors de per Tots Sants, ara el sector dels floristes estan patint per aquesta crisi econòmica que els ha afectat per les conseqüències de la pandèmia de la Covid-19, que estan des de la suspensió de les falles, el tema de Setmana Santa, les festes patronals dels pobles... Clar, necessiten una empenta per a reflotar el sector i ara els floristes agraeixen que se'ls mime una miqueta, no? És evident. És un sector molt, molt, molt perjudicat. I, bueno, totes les activitats que fem de cara a potenciar-los, a ajudar a fomentar el consum, doncs jo crec que són no sols raonables, sinó necessàries, exigibles, podríem dir. No? I aquest és el sentit que ens ha fet mantenir pràcticament en les mateixes característiques, però en aquestes noves condicions a l'aire lliure, aquest mercat tradicional. Mm. Ferran, anem ja. Mercats de Gandia. 5, de moment. Ara en parlarem perquè pot ser que s'afegisca perquè tenim així... bueno, parlava jo d'uns sectors més afectats per la crisi sanitària, econòmica, i és que d'aquest sector, dels mercats, viuen més de 200 famílies, no? Així és. Sí, és un sector que va ser dels que es va incorporar més tard a l'activitat comercial. És a dir... Gandia va ser una de les primeres ciutats en obrir, en reobrir els mercats amb un fort desplegament de mesures de seguretat i que, bueno, ha permès que estiguin desenvolupant-se pràcticament de forma normal pues, des de fa ja mesos i que ho necessitaven, perquè han estat molt de temps parats. Jo crec que dins del sector comerç, hostaleria, òbviament, el sector de la cultura i el turisme, el sector turístic, pues, i aquest sector dels mercats no sedentaris és probablement igualment els més perjudicats. Per això, quan una vegada hem entrat en una fase no de normalitat, però sí d'habitualitat, ja estem obrint-los i està tenint una assistència pues, més o menys regular i continuada per part dels ciutadans, dels consumidors, pues, el que hem pensat és que hauríem de reordenar-los i hauríem de potenciar-los. Perquè, a més de servir d'ajut per al propi sector i ajudar a les famílies afectades, que ja dic que són moltes, és que damunt els mercats juguen un paper dinamitzador de primer ordre. És a dir, els mercats fan que la gent es manegi més, surta més... I quan una gent està fora, bueno, de pas que vas al mercat, pues, t'apares en una terrassa, te fas un cafè, o entres en una botiga, compres... En definitiva, és com dic, un motor comercial per a la ciutat. Sí. L'element d'aquest dinamitzador que deia és una evidència els dies que hi ha mercats en els barris. Que són dies, diríem, especials d'afluència de gent i això ho noten els comerços i ho nota l'hostaleria. Mm. Per tant, creiem que havíem de reforçar aquest paper dels mercats i, sobretot, ordenar-lo i ampliar-lo, si era possible. Mm. I, ampliar-los. Hem creat la marca Mercats de Gandia i en aquest paraigües, baix aquest paraigües, hem acollit i reestructurat, com dic, estos mercats. Hem fet o estem fent una campanya publicitària per a posar en coneixement de la ciutadania totes aquestes novetats i seguirem fent-ho, per dir-ho. Mm. Ferran, dime. De repassem, sí. Perquè te diem dijous en el Grau, en la plaça de la Marina, dissabte sí. En Rois de Corella, al final del passeig, el diumenge en la platja, el passeig Rosa dels Vents, i ara afegim ja a partir de la setmana que ve, dimarts, a Corea, en la plaça Jardinet, i divendres en el centre històric, en la plaça Escola Pia. Ubicacions
emblemàtiques i destacades de la ciutat i de la platja, que aquests dos nous estaran ja la setmana que ve. Sí, sí, el dimarts, el de Corea, que és el que hi havia al Roig de Corea els dimarts, l'hem traslladat a Corea i l'hem traslladat al cor del barri, que és la plaça Jardinet. Creiem que és un emplaçament magnífic que farà un paper enormement positiu per al barri, però també als propis mercaters. Creiem que pot costar més o menys d'implantar, però és un barri molt més populós que on estaven abans, i sobretot més necessitat. I sobretot, a més, és perfectament complementari. Una característica important del barri de Corea és que la majoria dels comerços giren al voltant del sector d'alimentació. Doncs és perfectament combinable en un mercat setmanal que precisament l'únic que no té és alimentació. I en canvi pues, té tots els altres tipus de productes que serviran com vi d'ajut i de servei a tots els veïns del barri i als veïns de tota Gandia, inclús de fora de Gandia. I el del centre històric crec que estarà dedicat a l'artesania, no, Ferran? Sí, el centre històric és un mercat experimental. Tenim intenció de fer-lo de forma estable durant tot l'any, i estos primers dos mesos d'ací a Nadal és la prova, diríem, de veure com encaixa. Sí que és veritat que la plaça de l'Escolapia és una altra plaça emblemàtica i que està situada, com tots sabeu, al nord del centre històric, i el situar un mercat en aquesta plaça crec que també té un enorme valor dinamitzador per a la zona del centre històric. Damunt, també pensant que sempre siguin complementaris, per això és d'artesania, perquè vendran productes que no són fàcils trobar-los en el mercat, en els comerços tradicionals. Mm. De moment, degut a les restriccions i a la coincidència en Nadal, sobretot en els caps de setmana, la circulació del trenet del centre històric, doncs hi serà en una versió reduïda, és a dir, hi haurà 7 parades, però la nostra intenció és anar ampliant-lo progressivament i anar configurant un mercat atractiu, un mercat novedós i que, com dic, complementa l'oferta ja de per si molt completa dels comerciants del centre històric. Ferran, comentàvem, tenim 5 mercats que ja estan en marxa, sí, tots al complet a partir de la pròxima setmana, a més s'ha afegit del centre històric i de Corea, però la previsió és augmentar el número de mercats. Sí, buscant aquesta complementarietat que diem, respecte al comerç tradicional, tenim focalitzats ara els treballs en dos mercats. Un d'ells es desenvoluparia, tots dos es desenvoluparien en el Prado, val? Que com diguem, és la plaça per excel·lència per activitats de mercat, no? Un d'ells seria, el primer d'ells seria el dimecres, en un mercat de proximitat on se poguera trobar tota una oferta amplíssima de fruita, verdura i alimentació no manufacturada, però en aquesta característica distintiva de proximitat, és a dir, que normalment serà de fruita i verdura de temporada, i que jo crec que de per si pot ser una referència obligada per a aquelles persones, per a aquells consumidors que tenen per costum, una bona costum, per cert, el aprofitar la fruita i la verdura de temporada que presenta o que aporta una major sostenibilitat. Des d'un punt de vista de la sostenibilitat i l'ecologia, pues, òbviament, la proximitat és un requisit que suma, no? Això seria, com dic, els dimecres. I després, este serà també distint i també complementari, que seria els dissabtes, també en el Prado, però un mercat vintage. És a dir, no tenim cap mercat vintage a cap dia i creguem que és una bona oportunitat per a fer aquesta oferta també novedosa i també complementària.
És a dir, perquè no hi ha massa botigues, ojo, no hi ha botigues, però que al mateix temps la possibilitat de que determinades botigues de Gandia que venguen determinats productes com estos vintage tenen la possibilitat de poder assistir a, claro, al propi mercat com a element promocional. De fet, alguns dels mercaters que vindran es posaran en aquest mercat tenen botiga oberta en Gandia. A més, Ferran, l'atractiu que tenen els mercats, això no ho lleva ningú. És un atractiu especial. Sí, sí, és un exemple i aquest és el valor. Quan vam obrir el primer dia el primer mercat de Gandia després del confinament, jo deia que el més positiu és que introduïa pautes de recuperació de la sociabilitat, de la capacitat de relació dels veïns, dels amics, dels companys i companyes, no? És a dir, i aquesta qüestió és essencial. Jo crec que el poder desenvolupar, recuperar el carrer en totes les mesures de seguretat, òbviament, més en aquest moment, que es fan no sols necessàries sinó obligatòries, però recuperar aquesta certa normalitat, no? És a dir, i aquest era el valor que tenien i crec que segueixen tenint els mercats, els mercaets que instal·lem en les nostres places, en els nostres carrers, sí, sí. A més, Ferran, no podem demanar més perquè, a més d'aquest treball que suposa des de la seva regidoria i tot el seu equip per a reestructurar i revitalitzar els mercats de Gandia, en una marca, a més es compta amb l'aval de la Direcció General de Comerç, Artesania i Consum de la Generalitat, perquè la directora general, Rosana Seguí, ahir mateixa visitava junt a vostè ese mercat dels dimarts de Roís de Corella, que ara passa al dimarts a Corea, perquè Roís de Corella ja té els dissabtes al final del passeig. Visitaven vostès ese, amb la directora general d'aquest mercat, i ella avalava, reconeixia l'esforç de la ciutat en convertir un sistema tradicional de comercialització en un dinamitzador de l'economia local. Important ese aval, recolzament de la direcció general. Sense cap dubte. Jo ahir em vaig sentir molt satisfet perquè verdaderament obtindre el reconeixement de la Direcció General de Comerç de la Generalitat, l'esforç que hem fet, el treball que hem desenvolupat per a potenciar aquest i ampliar, per dir-ho d'alguna manera, aquests mercats i ensamblar-los en l'aparell productiu de la ciutat des del punt de vista comercial, era els elogis, ja dic, pues no ho van fer més que donar-nos satisfacció, perquè efectivament, i això a més probablement afecta molt positivament a la reputació de Gandia com a ciutat emprenedora i dinamitzadora des del punt de vista comercial. I això, la reputació, després té que veure en el recolzament econòmic i financer que la Generalitat, en les distintes formes d'ajuda que té i altres instàncies superiors, pues fan als municipis. Què vull dir? Que si nosaltres, des del punt de vista reputacional, tenim acreditada una llavor positiva i emprenedora, pues sempre la valoració a efectes d'aquesta qüestió que parlava de les ajudes sempre serà positiva. En definitiva, aquesta iniciativa no en cap dubte tindrà el seu retorn també econòmic per a reforçar en definitiva i beneficiar a la ciutat. I una cosa que quede ben clar, per aquest caràcter social tan marcat que tenen els mercats, Ferran, que són espais segurs. Sí, sí. El desplegament que hem hagut de fer en aquests mesos per posar-ho en marxa és tremendo, perquè és que, clar, primer hem d'acotar-ho, els mercats han d'estar acotats, han d'estar marcades entrades i sortides, les entrades han d'estar, hem hagut de posar personal per a controlar les entrades i dotar a la gent de ficar-se en el gel. L'únic mercat que ens queda per col·locar en la seva totalitat és el diumenge de Rosa dels Vents, perquè és impossible ficar-lo en la seva totalitat, perquè necessitem espai
més del normal, lògicament, un mínim de 6 metres per als vianants, s'han de respectar les distàncies de seguretat i, en conseqüència, tot això ho han fet a la perfecció i hem tingut, com dic, el reconeixement de les institucions per aquest treball desenvolupat. Això sí, es pot tindre un mercat, el cas dels nostres elements és exemplar, és un mercat que fa goig veure la quantitat de gent que hi ha, l'animació que hi ha, el consum que es genera allí, l'activitat comercial, i al mateix temps es fa en unes condicions de respecte a distància de seguretat i la resta de condicions sanitàries perfectes. Vull dir que en aquest sentit sí que són espais segurs i a més jo crec que la gent progressivament va prenent consciència de que és una obligació, un exercici de responsabilitats que tot el món siguem els primers en exigir aquestes mesures de distanciament i de prevenció, òbviament. I això s'està complint majoritàriament, jo dic cap de forma aplastant, en la ciutadania. Sí. Ferran, hem parlat de la plaça Prado per aquest mercat de les flors que està a partir de demà, recordem, a les 8 del matí obri les portes fins a les 9, demà, divendres i dissabte, que acudisca la gent. Allí seran els floristes oferint les seues millors flors, no?, per a aquesta època de Tots Sants. També hem parlat del mercat Prado, de la plaça Prado, a motiu d'aquest nou mercat que s'afegirà a estos 5 que ja estan determinats. Clar, parlar del Prado, activitat comercial, ens recordem de Fira Gandia, aquesta iniciativa que vostè i el seu equip van encertar, que va estar sempre, va penjar el cartell de complet en totes les setmanes, caps de setmana. Fira Gandia, de moment... Fira Mercat, vols dir, Daniel, no? Sí, la Fira Mercat, vull dir, sí. Sí. De moment... Sí, precisament ara, la setmana que ve, havia de començar una edició que, lògicament, atenent a les circumstàncies, hem hagut de suspendre, però no tant perquè no poguessin garantir les mesures de seguretat, que, per suposat, estàvem en condicions de garantir-les plenament, sinó perquè, a l'aplicar els controls, les restriccions d'aforament, les fires, els mercats que muntàvem, pues deixen de ser atractius per als expositors. És a dir, aleshores, l'hem de suspendre, però, com sempre dic jo, tenim preparat sempre una edició, la que anàvem a començar ara, la tenim de 8 fires distintes, la tenim preparada i no ens costa muntar-ho més que 15 dies. És a dir, que tan aviat millore la situació, estarem en condicions de posar en marxa Fira Mercat, que, com molt bé dius tu, ha sigut una experiència exitosa. És veritat que al final aconseguir que passin 80.000 persones en les distintes edicions que hem fet és molta, molta, molta terra, molta gent, sí. La veritat és que sí, perquè era molt bona oferta, molt variada, temàtiques diverses, i a més l'ambient que es creava en aquest espai era fantàstic. Sí, sí, és veritat, és veritat. Tu has viscut de prop allí i feia goig l'animació i, a més, havíem aconseguit ja que no sols fos un tema expositiu, informatiu, divulgatiu, sinó que, a més, ja la gent havia començat a adquirir l'hàbit també de comprar-ho. És a dir, i això era que tu pugues tindre, que un comerç que tinga la botiga oberta al carrer Major, per exemple, que tinga l'oportunitat d'exposar a 5.000 persones en un cap de setmana els seus productes, era una oportunitat que jo crec que els comerciants ja havien assumit i l'aprofitaven perfectament. Jo, la veritat és que em sap greu, però no passa res, ja vindran temps millors, que això s'acabarà un dia, no patiu, i tornarem amb més força si cal. I allà estarem, les càmeres de Telesafor, per a replegar aquest arranc de cadascuna de les fires de mercat, Gandia. Una qüestió, Ferran, bueno, que quede ben clar que aquests mercats de Gandia, no són ninguna competència, sinó que dinamitzen el barri i sempre respeten el comerç de cada barri. Però una qüestió, ja per a finalitzar, esta mateixa setmana van a donar a conèixer una nova línia d'ajudes als comerços, al teixit comercial de la ciutat, pel que fa a innovació. Sí, sí, es presentarà demà i fonamentalment va dirigit a
són ajudes a la innovació i la transformació digital per als sectors comercial i turístic de la ciutat. Són ajudes que jo crec que arriben en el precís moment. En aquests moments hem d'aprofitar situacions de debilitat, de feblesa, com tenim ara, de dificultats, precisament per rearmar-nos, millorar els nostres negocis, adequar-nos a les noves circumstàncies del mercat i, en conseqüència, situar-nos en una major fortalesa per a quan la crisi acabi, que acabarà. És a dir, i en aquest moment estarem millor preparats que quan va començar. I això es tracta, l'Ajuntament, en definitiva, el que fa és estar al costat i darrere, recolzant, donant suport al comerç i al sector turístic. I quan parla de comerç sempre faig la matisació, estem parlant en comerç sentit ampli, és a dir, comerç, servei i hosteleria. I a més, de tota la indústria, diríem, turística, no? És a dir, el sector turístic. Mm. És a dir, pues, estarem allà darrere per a poder aspectar-los en aquesta trajectòria necessària de transformació fonamentalment digital, però no sols digital, sinó en tot el que correspon a la innovació en matèria tecnològica. No? Mm. I aquesta primera oferta ja ho aplicarem demà, però és importantíssima i serà la primera d'una sèrie que des del govern de la ciutat tenim voluntat de mantindre-la i fer-la extensiva al màxim nombre de comerços i establiments de la ciutat. Sí. Mm. Ferran Martínez, és un plaer. Bueno, el que ha demostrat vostè i tot el seu equip de tècnics és que el Departament de Polítiques Econòmiques i Comerç ha sabut reaccionar i adaptar-se a les noves circumstàncies per a oferir a la ciutadania i al teixit comercial allò que necessita. Perquè parlem d'activitat econòmica, parlem també d'una activitat d'oci, no? de caràcter social. I així ho tenim un bon exemple, Mercats de Gandia. I anem a insistir, a partir de demà, a la primera hora, a partir de les 8 i fins a les 9 de la nit, demà, divendres i dissabte, en la plaça Prado, Mercats, el tradicional mercat de flors de cara a la festivitat de Tots Sants. Ferran Martínez, seguim parlant. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a tu, Dani. Gràcies. Adéu. Bueno, pues fins així, este programa dedicat als mercats de Gandia. Esa és la marca avalada per la Generalitat Valenciana i per la qual es treballa, ja hem vist, de valent des de la Regidoria de Polítiques Econòmiques i Comerç de l'Ajuntament de Gandia. Si és que ja saben, a partir de la pròxima setmana tenim aquests mercats nous en la plaça Escola Pia, pel que fa al centre històric, i després a la plaça Jardinet, en Corea. Mercats que complementen el comerç del barri i dinamitzen aquests diferents districtes. I a partir de demà, ja saben, mercat de flors, tots els floristes es posen el seu producte en la plaça Prado, demà, divendres i dissabte. Fins així, el test de magazine. Per cert, si estan veient-nos en la primera edició de les 14 hores, de les 2 de la vesprada, prenguen nota d'este número de telèfon, 675-57-42-42. És el telèfon per a fer donacions en la telemarató solidària a favor de l'Alzheimer que oferim, fem esta vesprada en directe a partir de les 6. Així, entre les Safor, estem de nou amb l'Associació de Familiars de Malalts d'Alzheimer de la Safor, AFA Safor. 675-57-42-42. Donacions en directe que poden fer vostès cridant a aquest número de telèfon. Entrevistes que farem via Skype també amb protagonistes del teixit empresarial i també professionals que treballen al voltant de l'Alzheimer. I música. També tindrem actuacions musicals a partir de les 6 en directe a Centre Safor. Gràcies per la seva companyia un dia més i demà s'esperem a la mateixa hora. Vols comprometre la felicitat i la tranquil·litat de ta casa amb uns tristos 100 megues? Doncs ho tens més fàcil que mai i es pots multiplicar per 10 fins a 1.000 megues. T'oferim en Adamo i és que volem enamorar-te amb la fibra més ràpida, sols per 36 euros, preu definitiu, no sumem més. I a més, si crides ara, ho tindràs a meitat de preu fins a final d'any. Adamo, la fibra més ràpida. Thank you.
agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundut Revolution, la fuerza imbatible. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de la Safor. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.